L'Auditori de la Torre Telefònica va acollir enguany la jornada de dinamització de la internet social. Gairebé 200 persones vinculades a la xarxa Puntic i Òmnia van participar-hi. El director d'Empreses i Administracions Públiques a Catalunya de Telefònica, Lluís Castells, va obrir l'acte destacant el projecte Guaira, que la companyia ofereix als emprenedors. El projecte Guaira el que fem és acollir els emprenedors, les persones que tenen noves idees i que necessiten ajuda. Li donem durant 6 mesos un espai que ells que tinguin idees innovadores que continuen, que necessiten ajuda a través d'empreses de capital risc del grup i d'altres, i s'ajudem també a poder continuar. La directora general d'Acció Cívica i Comunitària del Departament de Benestar Social i Família va destacar el treball comunitari de la xarxa Òmnia i va recordar que adaptar els Òmnia a les noves realitats és tasca de tots i totes. Quan es va crear l'any 1998 el programa Òmnia, es va crear en certa manera per intentar evitar el que en aquells moments es deia la fractura digital. Hi havia una certa por, els programes informàtics no eren com els d'avui, eren menys intuïtius, i semblava que podíem crear dues societats, la societat digitalitzada i la societat no digitalitzada. 123 punts Òmnia, 11 dels quals estan en centres penitenciaris. I la gran diferència que hi ha entre altres programes és aquesta, és justament que gràcies als punts Òmnia podem atensar la societat i podem realitzar programes que ens serveixin per això, per evitar l'exclusió social. El director general de Telecomunicacions i Societat de la Informació, Carles Flamèric, va subratllar per la seva banda la tasca d'inclusió territorial, social i laboral que realitzen els Puntic. Ara bé, hem de garantir que tothom, independentment del seu lloc de residència o de les seves circumstàncies socials, tingui accés als avantatges que ens ofereix la Societat de la Informació. I els Puntic tenen un paper important d'inclusió territorial, social i laboral. A més, en el context de greu crisi econòmica que estem patint de manera global, les economies basades principalment en sectors de poc valor afegit com són la construcció o el turisme són les que més han notat aquests efectes. Per aquesta raó, ara més que mai, cal apostar per les TIC, cal apostar per una nova economia de major valor afegit. El suport a les activitats de foment de l'ocupació és també un compromís de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació per la ciutadania i vers l'empresa, ja que les TIC ens ajuden a millorar les nostres oportunitats en el mercat laboral, adaptar-nos a la societat de la informació i innovar en la recerca de feina. I una mica d'aquesta agudització de l'enginy és d'on parteix el projecte de Ciutadania 4.0. Ens vam adonar que, com ha explicat molt bé el director Carles Flamèric, les TIC són clau per al progrés del país. I a Telefònica ho vam identificar, això ja fa anys, i des de llavors portem un projecte d'impulsar la incorporació de les tecnologies de la informació i de la comunicació de la manera més ràpida que puguem
a empreses... Iniciatives ciutadanes, en paraules de Bruno Vilarasau. Noves formes de crear i divulgar, aprofitar la xarxa. Propostes de l'anomenada Ciutadania 4.0, molt present, però amb la perspectiva del futur.